I la Cori em prometia que ens portaria de safari. Bona tarda, Cori. Bona tarda i seràs el primer que ho provaràs. Sí, no, T'he portat aquí un kit de safari. Un Salakov m'ha portat la Cori. Un Salakov autèntic. I els binocles, bàsics. Ui, crec que em va 17 mides més grosses. Que no, que et queda molt bé. Hola, què tal, Ricardo? Uns ullets. Molt bé. I on ens portes a safari? A la ciutat de Barcelona i per tots els públics, em vas prometre. Exacte. Per què? Doncs perquè seguim una proposta d'un llibre de Triangle Postals, que és aquest que tinc aquí, que s'ha dedicat a buscar diverses bèsties a l'arquitectura barcelonina i descobrirem per què Barcelona és una de les ciutats d'Europa, si no la que més animals té en la seva arquitectura, una de les que més. Molt bé. I en aquesta ruta, ja us dic, poseu-vos el barret i agafeu els prismàtics perquè no es paren de veure animals. Mireu el que hem caçat en aquest safari per la ciutat, el rei de la selva urbà en aquest cas. Representa el poder i la força perquè aquesta font, la Font d'Hèrcules, va ser construïda per commemorar la visita del rei Carles IV i el seu casament al segle XVIII i és la més antiga de les fonts ornamentals de Barcelona. Mireu que impressionant que és el tamany d'aquest mamut. Doncs està fet a escala real perquè els mamuts podien pesar 8.000 quilos o fins i tot arribar a 12 tones en alguns casos. Imagineu-vos com devia de ser trobar-se'l cara a cara. Aquest va ser construït el 1907 després de l'Exposició Universal, en un projecte que havia d'incloure que hi hagués moltes més figures com dinosaures, però pobret es va quedar sol. Que l'agafo. Mireu aquesta llagosta gegant, que és la que es troben els clients d'aquest hotel, l'Hotel Wilson de Barcelona, quan surten al balcó. M'imagino que ha de ser una imatge bastant inquietant trobar-te aquest insecte de magnituds tan grans. Doncs ens han deixat pujar fins a aquest balcó per poder-lo gravar, per poder caçar aquest, que és el nostre següent animal. Tenen la sort, per això, de poder gaudir d'un poema de Joan Brossa. Quan Joan Brossa va decidir inquietar amb els seus poemes al mig de la ciutat. A vosaltres què us inspira? Des que als anys 80 l'Ajuntament de Barcelona va adquirir el gat de Botero, aquest pobre animal s'ha passat més de mitja vida donant voltes per la ciutat de Barcelona perquè no n'hi trobaven una ubicació. Ara ja fa uns anys que està aquí a la Rambla del Raval, però aquí ha de batallar amb els turistes, els nens que se li pugen a sobre, fins i tot, de vegades, vandalisme, que fins i tot arriba a arrencar-li els bigotis. Oi que sí, Michonet? Jo no sé si vostès se n'havien adonat que hi havia tants animals a la ciutat de Barcelona. Amb la Cori també s'ha afegit amb nosaltres. Bona tarda. En Josep Litz, que és editor de l'editorial Triangle Postals. Bona tarda. Com és que tenim tants animals a la ciutat de Barcelona? Doncs mira, del cert no ho sabem. Segurament el modernisme hi té molt a veure amb la seva inspiració a la natura, però també algunes dades objectives de la relació que tenen els barcelonins amb els animals. Sabem que hi ha 1 milió de visitants anuals al zoològic i que, segons dades de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, 1 de cada 3 famílies barcelonines comparteixen la seva llar amb un animal de companyia. Ah, carai, això no sabia.
O sigui que som propensos a que ens agradin els animals, eh? I a tenir relacions llargues, no? Recordem-nos de la relació amb en Floquet de Neu, amb l'orca Ulisses, amb el primer elefant del zoològic que li deia a tothom l'avi. I aquests animals que expliqueu vosaltres no són animals reals, sinó que són animals de mobiliari, d'arquitectònic. Sí, efectivament són representacions d'animals, tant bèsties del bestiari mitològic, que en tenim una pila de dracs, no sé si serà pel Sant Jordi, com d'animals reals. En el llibre que ells han editat es fa una proposta perquè tothom que vulgui vagi a fer una ruta similar a aquesta. Has fet una mena de mapa, no? Sí, i aquí una miqueta una guia, perquè tothom que ens vegi pugui seguir. Hi ha molts poquets animals aquí de tots els que vosaltres poseu al llibre, però vaja, aquí hem fet una petita mostra. I aquesta gallina és un gall, això? El gall. Aquest gall és molt curiós, oi que sí, Josep? Perquè has d'entrar dintre d'un edifici en concret que fa poc vam fer un directe nosaltres, que és la Casa Lleó Morera, de Lluís Domènech i Muntaner. Efectivament, a la sala principal hi ha uns vitralls espectaculars plens de bestioles de natura i un dels animals és aquest gall. Esplèndid. Els heu recollit en aquest llibre perquè la gent que els vulgui seguir, no? En aquest llibre, que a part està editat també en anglès i en castellà. Efectivament, hem fet un esforç perquè grans traductors i poetes passessin Carner al castellà i a l'anglès. I per què Carner? Em sembla que n'has triat un parell, no?, de poemes d'aquests de Carner. Si n'hem triat dos, no perquè siguin més bonics, perquè la veritat que tots són preciosos, sinó perquè són curtets i així els nostres espectadors els veuen ràpids. Anem a veure un d'aquests poemes de Carner, aviam. Metamorfosi de l'eruga. Metamorfosi de l'eruga. Aquest és el primer. Jo no sé per què Carner tenia tanta estima a fer poemes sobre animals. De fet, va ser un encàrrec. Carner vivia a l'exili des del final de la Guerra Civil i havia decidit no editar mai més res a Espanya mentre hi hagués el dictador Franco. Però va rebre un encàrrec de Barcelona per fer una sèrie de poesies sobre animals. I va ser que va editar 2 llibres, el Museu Zoològic i el Bestiari, l'any 1964. Justament ara fa 50 anys. El llegim o què, Tomàs? Llegeix aquest? Va, vaig a llegir-lo jo. Tinc colors de moltes flors, varietat encisadora i una llengua arrapadora quasi llarga com el cos. Molt bé, doncs escolta'm, en poemes de Carner acabem. Moltes gràcies a Josep Litz, editor de Triangle Postals, de venir al programa i d'aquest llibre tan fantàstic que hem fet. I tu, gràcies, Cori, de portar-nos, com sempre, de safari. Fins la propera. Fins la pròxima. Gràcies.